Hola, buscadors. Anem pel raig cinquè. El raig cinquè és el raig de la ciència. El seu nom és ciència i coneixement concret. És l'energia que ens permet comprendre el món de manera concreta, detallada. Per això és el raig de la ciència. Els científics, evidentment, no. La capacitat científica té a veure amb aquest raig. Però la ciència utilitza la ment, mai utilitza les emocions. Per això, quan algú diu això jo crec que és així, no és científic. Mai te pot dir això. La creença no és científica. La ciència parla de solament el que pot comprovar, o el que ha comprovat, ¿vale? Mai de lo que suposo, tinc la intuïció, crec que... Tot això no és de la ciència. Aleshores, a dins nostre, el raig cinquè provoca les persones racionals, les que tenen un intel·lecte penetrant, que són capaços d'entendre les coses, analitzar i discriminar. Cuidado amb la paraula discriminar, perquè actualment s'està utilitzant molt malament. Es fa servir la paraula discriminació en la seva accepció negativa. Jo et discrimino perquè ets una dona, jo et discrimino perquè ets negre, per exemple. Però la discriminació no vol dir alguna cosa negatiu. Pot ser-ho, però pot ser, de fet, en principi, és neutre, pot ser positiu o negatiu. La discriminació és, per exemple, discriminar entre el que veig que me funciona i el que no. El que és veritat de el que és mentida, el que m'agrada de el que no m'agrada. Discriminar simplement significa separar d'un grup a un altre. Aleshores, la discriminació en ciència és bàsica, perquè has de discriminar, per exemple, els fets que són rellevants dels que són irrellevants. Quan estàs estudiant alguna cosa, hi ha moltes coses a l'entorn, al voltant, que no tenen res a veure directament, però que si tu no t'hi fixes i no ho separes, no treus la palla, és separar el gra de la palla, això també és discriminar. Bàsicament és això, separar el gra de la palla. Per tant, el raig cinquè és molt discriminador. Però insisteixo, no necessàriament de manera negativa. De fet, a pesar que és el raig de la discriminació, la majoria de persones que són discriminadores negativament no fan servir el raig cinquè. Quan es discrimina per raó de raça, de sexe, d'allò, en realitat no es discrimina per alguna que saps que és correcte o incorrecte. No, és m'agrada o no m'agrada, no suporto els negres. Per què? Realment no se sap. El racisme no té una raó racional, realment. És algo atàvic, que té a veure amb algo biològic, no? La separació entre races i les baralles que hi ha hagut sempre des de fa molt de temps entre països, etc. Els jueus són així, els nazis són no sé què, etc. Però això no és racional, tot això no té res a veure amb el raig cinquè. És més aviat té a veure amb el raig sisè, en parlarem al proper vídeo. Per tant, analitzar i discriminar per separar el que és no necessari. El cinquè és el de l'adquisició de coneixement. Recordeu que el segon raig, vaig dir, és el d'amor i saviesa, busca ser savi. I per tant són persones que acaben sabent molt, aprenen molt. I el cinquè també, però d'una altra manera, perquè el segon raig utilitza i busca la saviesa, que és he agafat un coneixement, l'he viscut i ho he convertit en una saviesa personal, una experiència vital, que és diferent del cinquè. El cinquè és el col·leccionista de datos, és el col·leccionista de coneixement. Jo aprenc alguna cosa amb un llibre, i me l'aprenc de tal manera que me'l sé de pe a pa i te'l puc explicar, i puc fer de professor d'això, però no perquè hagi entès i sigui savi amb això. Soc algú que té molt de coneixement sobre això, però no tinc necessàriament gens d'experiència. O sigui, pot ser una teoria buida, sense haver-ho comprovat. Aquest senyor era un científic, va escriure un llibre, jo me l'he après i jo estic ensenyant ciència. Vale, però estic transmetent simplement paraules i punto. Pensaments, paraules, però no hi ha vivència en allà. És diferent. Insisteixo que no és ni bo ni dolent, són maneres diferents. Tots els ratjos són necessaris. De fet, a dins nostre, en principi són tots, el que passa és que en tenim uns quants que són els
uns quants, alguns, que són molt forts, són els que realment estem visquent fort, i els altres estan amagats, que diguem en fondo de armario, no? A la llarga, un mestre il·luminat seria el que sap fer servir tots els rajos perfectament. Per què? Perquè no n'hi ha cap que s'obri. Vale? Tots són necessaris. El segon raig te dona un tipus de saviesa i el cinquè un tipus de coneixement, que és diferent. Que és, per tant, utilitzar la ment. Sempre és utilitzar la ment. El segon raig busca connectar amb l'ànima, que és la búsqueda de la saviesa. El cinquè raig és la connexió amb la part mental. Aleshores, és la que és capaç de crear, i això ja és algo esotèric que ara no puc explicar, que en algun vídeo he explicat, la creació de formes de pensament. Vale? El cinquè raig és el que crea les formes de pensament més perfectes i més eficients. També se'n diuen egregores, formes de pensament, egregores, etc. Vale? T'ho dic perquè si busques vídeos dels meus també n'hi ha que parlo d'això, però ara aquí no perquè s'allargaria, és algo bastant llarg d'explicar. Una de les coses que té claríssim el cinquè raig quan es fa servir bé és la objectivitat, és objectiu. Objectiu significa que no s'involucra. Per tant, quan diu alguna cosa, no ho diu perquè li agrada o no li agrada, sinó ho diu perquè creu que és la veritat. Encara que li vagi en contra seva. M'encanta, hi ha una sèrie policíaca de la televisió que se'n diu Bones. Si la coneixeu ja sabeu per què ho dic, i si no, doncs mireu-la alguna vegada, si més no per veure, si voleu conèixer el que és un pensament científic, un cinquè raig, la doctora Brennan, dins de la sèrie, que és la protagonista principal, és una científica, no? I és una científica precisament que, sobretot en els començaments de la sèrie, era tan freda que no tenia empatia, no podia quasi treballar amb la societat, perquè no, d'allò era a l'exagerat del cinquè raig. És objectiu total, diu el que creu que és la veritat, que es pot equivocar, però precisament ho admet, jo em puc equivocar, però és el que crec, encara que li vagi en contra d'ella, perquè la veritat és el més important. I és desapegado totalment, no hi ha aferrament, no hi ha possessivitat, enganxada, jo soc totalment desapegado, això és així, i si s'ha de, jo què sé, la idea de quan algú ha de morir, per exemple, mort perquè és una persona gran, per exemple, o per malaltia, és igual, no? Un altre raig pot patir moltíssim perquè està perdent una persona estimada. Un de cinquè raig sabrà, li toca, no s'hi pot fer res, què hi farem? I llavors, clar, la gent diu, és molt fred i molt allò... Sí, però això no és algo negatiu, és una manera de ser. És més negatiu patir, perquè tampoc canvia res. Clar, que consti que estem jugant amb trampa, Jo tinc el cinquè raig en la meva ment. Clar, lògicament me cau molt simpàtic, el cinquè raig és el que me conec més bé. De fet, de jove, jo era així, era fred com un tèmpan, com un iceberg de gel, no? Perquè les emocions, ni les meves ni les altres, importaven en absolut. Era mentalment, quan estàs en l'etapa dels 14 als 21 anys, que és quan treballa al màxim el raig mental, doncs, jo era totes aquestes històries que surten al cinquè raig. Després hi he afegit el segon raig, perquè la meva personalitat és de segon raig. Llavors, entre el cinquè i el segon ja hi ha una altra història, perquè hi ha la part amorosa del segon raig, amor i saviesa, no? Però tot i així, la meva ment funciona així. També això em permet explicar d'una manera objectiva, freda, controlada, concreta, pràctica, etc. Té una sèrie d'avantatges per vosaltres, Ara no em vingueu a dir, ai, pobret de mi, perquè llavors surt el cinquè raig i diu, tonto, que això depèn de tu. Bé, l'exactitud, exactitud i precisió és el cinquè raig. Per tant, ja pots pensar en quin tipus de feines hi va perfecte, perquè és la persona exacta, precisa. Quan parla, no parla per dir, és més o menys això. Si tu li demanes l'hora, te dirà les 11:32:33. Te dirà els segons, per dir-ho d'alguna manera. Potser exagero, però perquè m'entenguis. Serà precís. A un de segon o de primer o d'un altre raig, te dius quina hora és? A les 11:15. Ja està. I potser falten 5 minuts o sobren 5 minuts. Li és igual. L'exactitud, de fet, en general, no sol ser molt necessària per tenir una idea i punt, no? Però el cinquè raig no. Per ell la precisió és important, molt. A la seva vida, a qualsevol cosa. Quan val això? Doncs tant. Rodó, res de... O sigui, exacte, res de rodonir. Uns 10 euros. No, a veure, 10?
Segur, són 10? No, o 11, o 10, o 10 i mig, o 10,40, és igual, la precisió. El qual, això és també típic d'un científic, de la idea de científic que tenim. Precisió, exactitud. Sol tenir, no tots són així ja, però normalment el cincarrats té habilitat mecànica, habilitat d'arreglar coses, de muntar coses. L'únic que seran coses útils. No té habilitat artesanal. O sigui, no és per fer una artesania maca, pintada i no sé què. Ara, el que faci serà precís, funcional, bo, eficient, etc. Té habilitat mecànica. Per tant, hi ha molts de cincarrats que són simplement mecànics de cotxe. O sigui, no tenen per què ser un científic de bata blanca. Hi ha molta gent que utilitza això. També són molt inventius. Hi ha un problema, a veure com ho puc solucionar. Utilitza la ment i ho soluciona. Però això sí, pràctic. Per exemple, si hi ha un problema psicològic, no demanis ajuda a un de cincarrats. És que aquesta persona està entrant en depressió. Tu què faries? No li preguntis a ell. No té ni idea de les emocions. Les emocions no tenen res a veure amb els cincarrats. Res. De fet, és un dels problemes. Una altra sèrie que també, no sé si la coneixeu, Big Bang Theory, que surt uns científics, són un grup de científics joves, etc. És una paròdia, evidentment, però t'asseguro que en Sheldon representa els cincarrats també amb tots els ets i uts, no? En plan més paròdic. Però, bàsicament, aquesta història de la inventiva la tenen, però no a nivell pràctic. Molt sovint són maldestres, pràcticament, perquè a la seva ment els interessa altres coses. Pràcticament me refereixo a moltes coses. De la vida diària, volia dir, ara no em sortia la frase, de la vida diària, no? Perícia tècnica, són bons tècnics. De fet, tots els que treballen amb tecnologia tenen els cincarrats, des dels informàtics, els astrofísics, els de la NASA, o els que dissenyen els fabricants de cotxes, els enginyers, etc., cincarrats, si no, no funcionarien. La perícia tècnica és molt seva. La seva capacitat de definir, quan tu vols saber alguna cosa, la millor manera és preguntar-se-li a algú que sàpiga del tema, evidentment, però que sigui de cincarrats, perquè te definirà clarament què és allò, per què serveix, de quina manera. Seria com una espècie de manual tècnic, els manuals d'instruccions que hi ha en els aparells. El problema està en que molt sovint els que fan els manuals aquests no són científics, i llavors, no són de cincarrats, i llavors s'expliquen com el cul, literalment. O sobretot per les traduccions que es fan, no? Ho ha escrit algú en xinès i després ho passen a l'anglès i de l'anglès a l'espanyol, i al anar fent traduccions al final el que surt és un xurro. Però en principi la idea del manual tècnic és aquesta, la definició de les coses i del seu funcionament. Li agrada investigar. Als cincarrats li encanta investigar les coses. A veure, què passa? Per què? Diguem que un nen de cincarrats és el que et desmunta les ràdios de casa. Ràdios, si en tens. O teles, o el que agafi, perquè és capaç de desmuntar una rentadora per veure com funciona, si el deixes. Després muntar-lo, si és gaire petit, no sé si sabrà. Però molt sovint et sorprenen, perquè són capaços de desmuntar un rellotge, tornar-lo a muntar i que funcioni. Sobretot els d'abans, que amb rodetes i d'això, els d'avui dia és una altra cosa. La investigació és algo bàsic per ells i ho necessiten. Experimentar és vida per ells. Si tens un nen que té els cincarrats, fes el possible perquè pugui experimentar, deixa-la experimentar, perquè si no li deixes l'estàs matant, necessita viure l'experimentació, i de gran serà aquella persona que sempre està experimentant coses. I si provo això, què passarà? Saben explicar, per això que t'he dit, saben explicar clarament. Cuidado que no vol dir que agradi com expliquen. El agradar és algo més subjectiu. Explicar clarament és pla, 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 i això el de cincarrats és el que ho fa millor. Ara bé, si no ho adorna una mica, és tan sec el que explica que, no sol agradar a grans públics, me refereixo, no són bons oradors, perquè això no li interessa. Orador, per què tinc que adornar les coses són així, així i així, per què les tinc que adornar? Un cincarrats no ho entén, val? I li encanta verificar, comprovar les coses, que les coses són així, tal com li han dit o tal com ell creu que pot ser. El càlcul se'ls dona molt bé, molt bons matemàtiques en general,
No sempre, jo sóc un cas especial en aquest sentit, perquè tot i tingui el 5è, com he comentat, de raig en element, les matemàtiques no m'han agradat mai. És curiós, perquè el 5è raig sí, sol agradar normalment. Però bueno, són bons calculadors. Tampoc tenia males notes, en matemàtiques, però vaja, no és el meu. Una cosa bona, però que pot no ser-ho tant, és el domini dels detalls. Són molt detallistes. Quan t'expliquen, no t'explicaran xas. Sí que són concisos, de manera que t'expliquen sense massa parafernàlia, però te donen detalls, i aquests detalls a vegades t'expliquen si és una maquinària, com funciona, t'expliquen quasi com es va crear, com surt de la fàbrica, tots els detalls, no? Inclús molts detalls que tu no t'interessen per res, perquè el 5è raig és detallista, té un domini dels detalls, el qual a l'hora de treball, per exemple, va molt bé, a l'hora d'explicar no tant. El sentit comú és el 5è raig. La capacitat de tenir sentit comú, que no tothom té, de fet, encara que es diu que sí, però no, doncs és precisament del 5è raig, és perfecte. I sobretot són molt, no sé quina paraula es diu en català si és vàlida, lúcids, la lucidez, no? Són clars mentalment i tenen lucidesa, saben veure les coses clarament, el que hi ha realment. És difícil enganyar-se'ls. A nivell emocional sí, molt, però a nivell mental no se'ls pot enganyar, perquè veuen clarament la realitat de les coses, no s'autoenganyen, són objectius, com us he dit. Lògicament, si això es porta a l'extrem, es porta malament, es fa servir malament, té problemes, causa problemes. El 5è raig no és negatiu, no té problemes, però al ser humà li pot donar un ús equivocat. Llavors, per exemple, el 5è raig és molt materialista, i quan es porten a l'extrem és totalment materialista. L'únic que li importa és lo material. Els diners, lo pràctic, el dia a dia, el que és l'espiritualitat, ja ni en parlem, però inclús pot arribar a materialitzar-ho tant que ni les emocions li interessen, ni les entén, ni en vol saber res. Pot ser totalment centrat en lo material, un excés de materialisme, sí, pot passar. També li agrada analitzar, el qual està perfecte, però no en les relacions humanes, perquè les relacions humanes es basen en altra cosa, no en els detalls mentals científics. El detall té a veure amb les emocions, i quan comences a analitzar acabes veient sempre defectes, amb la qual comença a analitzar aquesta relació, mira, això està molt bé, no sé què, no sé quantos, però això falla, ja l'hem pifiat, aquella relació se'n va fer punyetes, però és que inclús amb tot, una maquinària creada no serà mai perfecta. És bo que s'analitzi i es detalli per veure què tal i si hi ha algun fallo poder-lo arreglar, perfecte, però quan hi ha massa anàlisi és que sempre acabaràs trobant-li un fallo, i això també és negatiu, evidentment. El racionalisme, voler utilitzar la ment per governar-ho tot. El cos tindria que fer això i això, tindria que menjar això i això, i aixecar-se a tal hora i no sé què. Arriba un moment en què aquest racionalisme va en contra d'altres coses nostres. El cos físic, per exemple, té les seves ordres biològiques que no tenen res a veure amb la raó, ni són científiques. Algunes sí, però d'altres no. I les emocions ni te digo. Intentar racionalitzar les relacions que tinguis emocionals, amoroses, en parella, però també amb els fills, amb els pares, amb el no sé què, és un desastre. No funciona bé, espatlla la vida, realment. I solament t'interessen els sentits, el que és els 5 sentits, el que veig, el que toco, el que sento, etc. A partir d'aquí no hi ha res més, ni interessa, ni existeix, ni no sé què. Existeixo que pot ser molt bon exemple que vegis algun capítol de Bones, que no és la paròdia de Big Bang Theory, és més sèria, tot i que és una novel·la, evidentment, però si vols entendre bé el 5è raig, mira't algun capítol d'això, segur que et funcionarà bé. Lògicament són molt escèptics, són escèptics de qualsevol cosa, i evidentment es comporten d'una manera irreverent. No els portis a una missa, a una església, a parlar amb capellans, ni amb res, ja no amb capellans, sinó evidentment amb, com es diu això, teràpies alternatives o amb algun xaman, perquè acabaran enganxats i barallats. No, són irreverents total, no volen saber res. Quan és un científic simplement pot pensar, jo penso que això és una mentida, una tonteria, però
No estic segur, no tinc cap prova. Per tant, ho respecto, deixo que l'altre ho visqui, que a mi no m'interessa per res, i ja està. Seria un 5è Reich ben portat. Però mal portat és intentar enfonsar tot el que no creguis que pugui ser veritat, no? També hi ha molt dubte, sempre estàs dubtant, perquè clar, la ciència t'ensenya a dubtar. De veritat, la ciència no te diu això és cert, mai te diu fins ara, el que sabem sembla que això és cert. Sempre és això, fins ara, en el que sabem, però que sempre hi ha el dubte, la possibilitat de que es descobreixi alguna cosa que tiri per terra aquella teoria i surti una altra. Per això sempre dubten, i clar, si ho portes a massa a l'extrem, et converteixes en una persona que dubtes de tot, de la ciència, però també de tot. Val? Sí, una cosa que també té molt clar és la rigidesa mental. Són rígids i caps quadrats com pocs. N'hi ha pocs que siguin tan caps quadrats com el 5è Reich. Jo crec això, i això és veritat. M'és igual qui ho digui. La rigidesa mental excessiva és molt clara també, i això, fixeu-vos que tot això porta a que siguin persones asocials totalment, que s'apartin de la vida, s'obsessionen amb el que és la seva feina. És el típic científic de laboratori que no té relació social de cap classe, pràcticament és això. Ser objectiu està bé, s'ha de ser objectiu, però esclar, si ho ets a tope, totalment, al 100%, tornem-hi, tu no pots estar en la societat, tu no pots viure en la societat, has d'estar apartat totalment, perquè no pots ser objectiu, hi ha d'haver-hi la subjectivitat emocional de la relació afectiva, i una relació afectiva és subjectiva sempre, no és objectiva. Val? Crítics. Clar, si veus que les coses no funcionen, ho dius. Però esclar, si ho dius, evidentment ho pots dir-ho d'una manera amable, cosa que no sap fer el 5è Reich, o adornada, encara menys, sinó que pot ser la que diu la crítica descarnada, no? Que mata, que és capaç d'allò, aquests cabells et queden fatal, aquesta manera de portar, però si ets idiota això no funciona, etc. Directament en plan de destructiu. Crítica destructiva és molt típica també del 5è Reich. La intuïció, bueno, primera no creuen en ella i segona, evidentment, no en tenen. El 5è Reich no en té. L'altra cosa, si té altres ratjos, que potser sí alguna vegada. De fet, els millors científics són els que són científics de 5è Reich i tenen el 2è Reich o algun altre Reich intuïtiu. Perquè aleshores, de tant en tant tenen xispassos que no són racionals, intuïtius, que els donen una idea que després desenvolupen i aprenen a buscar com funciona amb el 5è Reich. Aleshores sí. Si no, la intuïció per res ni interessa, ni funciona, ni d'això. I tot això què comporta? No tinc resposta emocional, soc fred, soc molt mental, no entenc les emocions dels altres i per tant el que tinc sempre és una inadequació social. Són persones socialment inadaptades. No vol dir que tinguin problemes psicològics, ¿vale? Poden tenir-ne, però com qualsevol. Me refereixo que no saben adaptar-se socialment, no són persones que saben com comportar-se en una festa, amb un enterrament, un funeral, no els portis, millor, no els portis. Perquè són capaços de preguntar per què ploren si allà no hi ha ningú, o per què hi posen flors, o per què es gasten diners en tot aquest enterrament, si la mort ja no hi és, ja no existeix, hi ha el seu cos i prou. Pot ser molt irreverent, ja ho hem comentat. El resultat, doncs, és complicat, molt complicat per poder viure. Lògicament, les millors feines per un Reich 5è és el científic. I tot el que tingui que veure amb investigar, l'interrogador, aquest que fa preguntes en els lladres o en els possibles criminals, necessita un 5è Reich per poder analitzar-ho tot i ser eficient. L'experimentador, el que fa experiments de la classe que sigui, és això. L'analista informàtic és un típic de 5è Reich, però també pot ser analista de moltes coses, el que analitza les diferents dades per obtenir uns resultats. Sempre també és l'especialista. No li agrada intentar les coses globals en general, sinó detall. Per exemple, la medicina, perquè ens entenem, la medicina de família, la medicina general, no és per al 5è Reich. Per al 5è Reich és un cardiòleg,
o un neuròleg, algú que es dediqui a alguna concret, vol saber molt sobre un detall, sobre una cosa concreta, no sap sobre tot, té una idea general sobre el cos, perquè l'ha estudiat al fer medicina, però llavors sap moltíssim sobre el cor, per exemple, però no té ni idea de si les medicines que ell recepta pel cor són capaços d'espatllar l'estómac, per exemple. Acaba aprenent-ho per la pràctica, no? Però és que realment no li interessa el detall, és l'especialista. A l'observador objectiu, quan t'interessa saber exactament què passa en un lloc, necessites un observador que sigui objectiu, que no s'hi impliqui emocionalment. L'inventor també és s'encarrega, és a dir, que té habilitat mecànica, recordes? I entre que li agrada investigar, li agrada experimentar, és racional, científic, etc., i treballa amb coses materials i té habilitat, és el que és capaç d'inventar moltíssimes coses que els altres no poden. L'enginyer, el que és tècnic de qualsevol cosa, els tècnics, els mecànics, evidentment, el que arregla coses, perquè també tenen molta habilitat mecànica, objectiu, observador, etc. Tot això fa que sigui un bon reparador de qualsevol cosa. I per tant, tornem a dir, això s'allunya de la idea que molta gent té del científic de la bata blanca. Una persona que ve a arreglar-te un problema que tens a la rentadora necessita el cinc-carraig, perquè necessita l'habilitat tècnica, manual, la capacitat d'anàlisi per descobrir allà on està el problema, etc. I, sobretot, és algo pràctic. Tornem-hi. Al cinquè, no li demanis històries filosòfiques, vale? Al cinc-carraig no li interessa per res les coses filosòfiques, li interessen les coses pràctiques i materials. Bueno, amb tot això jo penso que ja tens una bona idea de què parla el cinc-carraig. I si et queden dubtes, com sempre, me'ls demanes en els comentaris i ens veiem en el següent vídeo.